nevat a la muntanya, Ivan, ja. Sí, per favor. Anava així, ara no... Vinga. Et sembla igual així, que sembla igual. Gol for Catalunya. Gol for Catalunya, player number 4, David de la Vega. Molt bé. Perfecte. També les cames. Va bé. Aquesta és la que ha comprat capses per tot arreu. L'heu comprat o què al final? Has comprat? Jo no he anat. Jo no segueix tu, va. Tireu moltes. Albert, li acabes de presentar la resta. Jo? Què tal? Hola. Els de Manel Edo, de la Nova. Bé, Tot preparat perquè comenci la final d'aquest Mundial B aquí al Fòrum de Macau entre la selecció de Catalunya i la selecció anglesa. Fa només uns instants ha arribat el president de la Generalitat, Pasqual Maragall, amb viatge a la Xina i al Japó i que abans de tornar a Catalunya s'ha desviat fins a Macau per estar al costat de la selecció catalana amb aquest dia tan important. Veiem també la presència de Josep Lluís Carod Rovira, el líder d'Esquerra Republicana de Catalunya, que ha arribat aquest mateix matí. Són els últims 40 minuts que disputaran aquest Mundial B i el que poden donar a Catalunya el primer títol oficial de hoquei sobre patins. Aquí tenim Quim Casalí, que veurem si participa en aquest partit. S'ha fet una petita estrabada quan hi ha el primer gol. Ivan Tibau avança la selecció de Catalunya al minut 2 i 21 segons. Rematada creuada d'Ivan Tibau, que estrena el compte golejador per la selecció de Catalunya. Barker per darrere la porteria, perseguit per Manel Edo. Segueix encara Barker buscant l'àrea. Al final Edo, el jugador de Vilanova, s'ha emportat la bola. Ahí el gol, segon gol de Catalunya. Els aficionats catalans es posen drets en aquest rapidíssim contraatac. Abraham Bagés, màxim realitzador de la selecció de Catalunya en 13 gols, acaba d'aconseguir el 0-2. Queden només 2 minuts i 49 segons i ara sí, amb aquest xut creuat, ha aconseguit superar Ben Wells. 1 minut i 17 segons ara per arribar al descans. Julián Guita sobre Abraham Bagés.
Bagés intenta mitja volta de Casalí. Gran gol el que acaba d'aconseguir Quim Casalí. Ha enganyat el defensor, ha enganyat també el porter i ha fet el 0-3. Ja poden veure que ara hi ha temps mort. Vegin aquí quin gran gol, com se'n va de James Taylor, com també esquiva el porter Ben Wells i a porteria buida el jugador del Voltregà fa el tercer gol de Catalunya. La felicitació o la celebració dels jugadors de Catalunya quan veiem també un espontani que entrava a la pista o als voltants de la pista. Hem vist aquesta mena de tricicles que es fa servir com a alternativa al taxi aquí a Macau. Rodri ara aconsegueix recuperar aquesta bola. L'envia cap a Bram Bagés. Més avançat ja hi ha David Cáceres i Quim Casalí. La passada cap a Cáceres fa sortir el porter i amb molta seguretat i amb molta qualitat David Cáceres marca el 5è gol de Catalunya. Està clar, Carles Folguera, que com més còmode se sent la selecció de Catalunya jugant al contraatac. Dos gols de David Cáceres en 30 segons, col·loca el 0-6 en el marcador parcial en aquesta segona meitat. 0-3 per Catalunya, aprofitant les seves opcions en aquestes accions ràpides de contracop. I final, en aquests instants s'atura el cronòmetre, sona el clàxon, l'abraçada d'Albert Arrida amb el seleccionador Jordi Camps, la satisfacció de la cinquantena de seguidors catalans, també del president de la Generalitat, Pasqual Maragall, rebent la felicitació dels responsables polítics del territori especial xinès de Macau i l'alegria també entre els jugadors de Catalunya, perquè tot s'ha de dir, no ha estat un partit brillant, però l'important era aconseguir la victòria i s'ha aconseguit. Doncs veiem els jugadors de Catalunya al centre de la pista. D'aquí uns instants intentarem tenir les primeres reaccions d'uns jugadors catalans que ara criden al seleccionador, a Jordi Camps, al centre de la pista, mentre pels micròfons d'aquest Macau Arena sonen les notes del We Are the Champions de Queen. Veiem alguns jugadors de Catalunya, també el seleccionador català Jordi Camps, emocionat. I la salutació habitual en els partits de competició internacional. La selecció de Catalunya ja és campiona del món i ara el repte està l'any que ve a Califòrnia, en el Mundial A de Fresno, on realment es podran mesurar les possibilitats d'aquest conjunt de Catalunya. Volta d'honor pels flamants campions. En aquests instants passen per davant de la llotja. Aplaudiments de totes les autoritats polítiques i esportives que en aquests últims dies han estat al costat de la selecció de Catalunya. Per tenir un record gràfic d'un fet també que suposem que serà difícil d'esborrar de la seva memòria. I una imatge, aquesta, la d'un equip campió amb la senyera catalana, que segurament molts més esportistes catalans esperen que es pugui repetir en d'altres modalitats. National anthem for Catalonia.
selecció catalana d'hoquei triomfa a Macau i porta el títol del campionat mundial a la plaça Sant Jaume per celebrar-ho amb tots els seguidors. Nosaltres us anirem explicant tot el que passi en aquesta celebració i serà d'aquí uns instants, aquí, en directe. Poseu-vos aquí, poseu-vos allà. Anem la copa. Mandarín Barcelona, restaurant Casino. Visca, visca! I visca Catalunya! Visca, visca, visca! Sí, aquí. A las teles. Sí, aquí. Mira cámara. Venga, Festival de Bases. Vale. Catalans! Ja la tenim aquí, Ja la tenim aquí! No penseu que és l'última, no. És la primera de moltes que venen darrere. Endavant i visca Catalunya! Una nació! Una selecció! Una nació! Una selecció! Avui és un dia molt important per Catalunya, però jo sobretot i els meus companys estem molt agraïts perquè avui també és un dia molt important pel hoquei. Visca Catalunya i visca el hoquei! A la selecció també tenim dos d'Osona. Visca Osona i visca Catalunya! I visca Voltregà! La veritat és que això és impressionant. Hem guanyat una final, però encara queda una altra. Esperem guanyar-la i guanyar molts títols més. Visca Catalunya! I visca la gent de Fleet!
us vull agrair la vostra presència en aquest acte, d'acord? Sobretot, com han dit els meus companys, visca l'hoquei, visca Massanet i visca Catalunya! Visca Catalunya! Ciutadans de Catalunya, ja som campions! Vull donar les gràcies a tot el poble català pel vostre suport. Visca Catalunya! Solament dues coses. Una, que hem fet història i ningú no ens podrà treure, i una altra, que aquesta copa es quedarà sempre al nostre costat. Visca Catalunya! Aquesta copa m'agradaria dedicar-la a la molta gent que ja no està entre nosaltres. Li hagués agradat molt veure aquesta copa. Visca Catalunya! Fa una setmana ens van dir que volien quedar campions del Mundial B. Avui podem dir que ja ho són. Que n'apreguin! Al tanto, perquè heu d'aconseguir guanyar la prova de Fresno, això no és dels jugadors, això és dels federatius, és de tothom, potser dels jugadors, només després, quan, si tot va bé, pugueu competir en el Mundial A. Ok, encantado. Por aquí, ¿eh? Que son dos diferentes. Él es a hacer la defensa de los de la Federación Española. Conoce la Este está por aquí. Oye, allá de la Sí, diga. Soy yo y encantado. Muchísimo gusto. ¿Está todo bien contigo? ¿Salud? ¿Estás bien? No tan bien como yo. And we start from the bottom and slowly. Solo los miembros oficiales pueden hablar. Si nosotros vamos a tener o no vamos a tener la palabra. No puede hablar. Es el presidente el que lo tiene que decidir, no el secretario general. No es miembro, Solo pedimos que sea el presidente quien lo diga. No es miembro. Nadie más. Es un abogado, señor. Es público. Soy en este un momento abogado. usted no representa a ningún miembro El oficial. abogado No miembro de la Federación Catalana. D'aquesta manera, el representant de la Federació Espanyola de Patinatge ha evitat que Catalunya pogués presentar els seus arguments per ser reconeguda oficialment. L'Espanyola ha intentat evitar primer que hi hagués votació, però el comitè executiu s'havia desdit de la seva decisió d'ahir i durant unes hores la Federació Catalana ha seguit sent membre provisional de l'Afers. La votació encara ha estat més caòtica, manipulada des de la presidència per l'italià Sabatino Aracú. Doncs el que ha passat aquí ha estat una situació molt indigna, molt estrambòtica, o sigui, molt de l'absència de drets, no? O sigui, ahir quan ens explicaven que Catalunya ja era una membre provisional de la FIRS, i ens ho van dir en una roda de premsa i en un comunicat oficial, avui hem vist com Catalunya tornava a ser membre, no? I hem vist com es votava si entrava definitivament o no, i aquesta és una situació peculiar. La segona és que hem vist membres que demanaven vot secret per garantir la llibertat i no s'ha produït aquesta situació que preveuen els estatuts. La gent ha tingut que votar amb alçada, però a més han tingut que votar amb una situació de confusió de què significava votar sí, votar no, i era absolutament una airositat agafar i votar contra, públicament, en aquest cas, contra lo que volia la Federació Espanyola. No tuvimos derecho a la palabra, una violación evidente de los derechos de la defensa. También he notado que un señor que creo que es un diputado italiano estaba
metido en la labor de impedir que las cosas funcionasen como debía. Supongo que tendrá sus intereses más allá del patinaje, porque yo sigo pensando una cosa muy sencilla, que hubiera sido bueno para el patinaje que Catalunya fuera una federación. Minuts abans, Isidre Oliveras de la Riba s'havia acomiadat de la presidència de l'Afers abraçant tots els seus membres, tret de l'italià Sabatino Aracú, a qui ha qualificat de Judes. Què és l'important? Ara mateix... Que la federació sigui reconeguda? Sí, clar. Serà reconeguda. Quan? A llarg termini? Això, quan? Curt termini, mitjà termini? Un dia o altre. Què és mitjà termini? 6 mesos, 4 mesos, un any. Quan un té la raó a favor i en sap més que l'altre, a la llarga sempre adivina i guanya. Ara haurem de deixar passar uns quants dies, deixar refredar la calentura que portem, parlar-ho tranquil·lament amb junta directiva i a partir d'aquí el que nosaltres creiem que sigui el més oportú, doncs reunir a tots els nostres clubs i associats i veure quin tipus d'acció puguem prendre conjuntament de cara a seguir lluitant per aquest reconeixement internacional que no hem de deixar de lluitar per ell. Curiosament, després de rebutjar Catalunya, la Federació Internacional ha fet una modificació dels seus estatuts per evitar que en el futur hi pugui haver una altra petició semblant a la catalana. Cara de decepció entre els representants de l'esport català. Satisfacció entre els de la Federació Espanyola de Patinatge i el Consell Superior d'Esports. Tot i que el més content era l'italià Sabatino Aracú. Després de 5 hores de discussió, acabava de fer fora de la Federació Internacional Catalunya i el seu president Isidre Oliveras de la Riba. Oliveras, fidel a les seves paraules, dimitirà en l'Assemblea General d'aquesta matinada, però avança que hi ha la possibilitat que el reconeixement de Catalunya torni a estar sobre la taula. La Federació Catalana ha presentat immediatament un recurs. Així ho ha confirmat l'advocat Jean-Louis Dupont, convençut que l'Assemblea o el Tribunal de l'Esport de Lausana acabarà donant la raó a Catalunya. Cuando se hace una jugada sucia a un miembro y lo que se acaba de hacer hoy a Cataluña es una jugada sucia y esto se paga. Cataluña cumplió con todo lo que había que cumplir y en el medio del partido se cambian las reglas. Esto no puede ser y esto no va a ser. La Federació Espanyola dona el tema per tancat i el seu president ha dit que els jugadors catalans hauran de tornar a competir amb la samarreta espanyola. Todos los jugadores que son llamados para competir con la selección nacional tienen que acudir, salvo que se encuentren en los impedimentos legales que están debidamente señalados. Entonces yo creo que cada jugador sabrá muy mucho lo que tiene que hacer en ese momento. La Federació Internacional tampoc no ha acceptat la petició de Gibraltar. El partit està 2-1 a favor de l'aspiració de tenir seleccions catalanes oficials, segons el govern català. Després de guanyar el reconeixement provisional a Miami i de perdre el reconeixement definitiu a Fresno, l'avantatge actual seria la sentència feta pública avui pel Tribunal d'Arbitratge de l'Esport, el màxim organisme jurídic esportiu mundial que obliga a repetir l'assemblea de Fresno. Sí. I això és secret. És el director de negociació, primera segona convocatòria a les 10. Previ a les 10 hi ha l'acreditació dels delegats. La nostra volontà. Dall'amico Jim Pollard, presidente del CIPA, del patinaggio artístico internacional. ¿Es ello política? Queremos hacer más fuertes los lazos de cooperación con las... Algunos opositores a nuestro ingreso levantan, como si se tratara de una amenaza, que si entra nuestra federación se abriría la FIRS a otras federaciones que no corresponden a estados soberanos.
Pero ¿de qué federaciones hablan? ¿Es que hay tantas federaciones que tengan a la vez este potencial deportivo y tengan una nacionalidad detrás como lo tiene la Federación Catalana? ¿Me podría decir el señor Basiana con qué pasaporte se ha acreditado para poder estar en esta asamblea? Miren, les voy a enseñar el pasaporte que tiene este señor y los demás representantes de la Federación Catalana. Este es el pasaporte. Y aquí pone España. Voti a favore della mozione della Federazione Internazionale Comitato Centrale 125. Voti contrari 43. El resultat ha estat clar i inapel·lable. La Federació Internacional de Patinatge ha rebutjat l'ingrés de Catalunya per 125 vots a 43. Les recomanacions del president de la Federació Internacional i el suport de les federacions europees més potents ha estat determinant.